Només un dia després de la visita a Palma de Mariano Rajoy, avui de matí els socialistes han celebrat un acte on també han reunit pesos pesants. La secretària d'Organització de la Formació, Leire Pajín, ha assistit a una trobada on la transparència ha estat el tema central. Per altra banda, el president antic ha apuntat que espera solucionar dilluns la crisi sobre els descomptes aeris. S'encenen els motors de la precampanya electoral. El Partit Socialista ha celebrat avui de matí una trobada en el marc de l'Escola Municipal d'Estiu que s'ha centrat en la transparència política. Com a convidada estrella hi ha assistit la secretària d'Organització, Leire Pajín, que ha apuntat que a Balears el canvi de govern va significar el fi de l'opacitat política. En escala global ha vinculat la crisi econòmica i la manca de transparència. Si por algo hay una crisis financiera internacional que ha golpeado duro a todas las sociedades y también a la española, es precisamente porque ha faltado transparencia y política con mayúsculas. La política de la opacidad, la que no pone reglas, la que permita que la especulación campe por sus anchas, la que no da cuentas de los resultados, esa política de opacidad es la que trae los peores males a los ciudadanos. El president socialista de Balears, Francesc Antic, ha destacat les mesures que ha promogut el seu govern, com ara l'elaboració de noves normatives de control del sector públic. Antic també ha aprofitat per enviar un missatge de tranquil·litat sobre les pretensions del Ministeri de retallar els descomptes pel transport aeri. Recordem que dilluns té una reunió amb la secretària d'Estat de Transports. Primer de tot, llevar aquest susto que s'ha donat als ciutadans i ciutadanes i segon, analitzar en profunditat quins són els camins per intentar millorar la situació que tenim en aquests moments, perquè veure que amb algun vals degut a la carura d'algun d'aquests bitllets fa que els nostres ciutadans i ciutadanes, la seva meitat que paguen, sigui molt alta. Antic ha avançat que també contempla citar-se amb les companyies aèries per aprofundir en els criteris que s'usen per establir les tarifes. I els socialistes també han aprofitat per respondre a les declaracions fetes ahir durant el míting del PP. Antic assegura que els populars estan desplegant la línia dura de confrontació del bala de Calvià Carlos Delgado, després de dir que el líder del PP, Mariano Rajoy, hauria demanat perdó pels casos de corrupció que esquitxen el seu partit. Ha llançat un repte al president del PP balear, José Ramón Bauza. Estic totalment dispost a retrasar el debat de la comunitat perquè ell pugui entrar en el Parlament i me pugui discutir i debatre cara a cara que efectivament les Illes Balears som la darrera en quant a recuperació econòmica. El senyor Rajoy vengui aquí, s'atreveixi a xerrar de si vots comprats o vots no comprats per un govern i no vengui a demanar perdó. No vengui a demanar perdó per tot el lío que hem tingut en aquesta comunitat autònoma degut en el seu partit.